Les tellines estan en perill d'extinció. Les dades de captures han donat l'alarma. Eh, ha hagut un descens brusc de les, de les captures que, per exemple, al 2006 va ser de més de 36.000 quilos, mentre que al el... 2014 no superaven els 1.900, els 1.006 Investigadors del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València duen a terme actualment estudis amb l'objectiu de conèixer la situació de les poblacions de tellines a la costa valenciana i contribuir a fer que es recuperen. Com a part d'aquestes recerques, l'any passat van fer un estudi de la costa des del port de València fins a Denia. A la major part d'aquest tram de costa, la densitat de les tellines no arribava a 10 individus per metre quadrat i en molts llocs se'n trobava només un per metre quadrat. Volien analitzar l'estat del molusc i per a l'estudi del creixement d'aquest van marcar algunes tellines. Detectaren que estaven completament estancades, però després de l'estiu trobaren un repunt de les dimensions. Que nosaltres relacionem d'una forma molt, molt clara amb les pluges que vam tindre a finals de l'estiu de l'estiu passat, que aporten nutrients i, per tant, aliment per a aquests organismes. Per a millorar la regeneració de les poblacions de tellines, els investigadors proposen criar tellines per a repoblació i determinar zones de pesca controlada. També apunten que cal estudiar l'efecte en els moluscos de nous contaminants, com ara els protectors solars.